Què tal, com estan? Avui som divendres i és moment per repassar tota l'actualitat esportiva que ens espera d'aquest cap de setmana, un cap de setmana marcat pel futbol, però també per l'inici de diverses lligues, com la de bàsquet o la de vòlei, a més d'un reportatge on veurem nens molt i molt petits anant en bicicleta. Així doncs, comencem la banqueta. I la banqueta la comencem amb la roda de premsa de Raúl Garrido prèvia al partit que els enfrontarà a la Nucía. Aquest cap de setmana la Unió Esportiva Olot que haurà de fer quilòmetres per anar-se'n fins a Alacant a visitar un dels equips que està sorprenent en aquest inici de Lliga, i això que és un dels nouvinguts. Bé, que és un rival complicat, que està un punt davant de nosaltres i això indica que estan fent un bon inici de Lliga i que té jugadors contrastats de la categoria i que fa que sigui un rival molt complicat, perquè, ja dic, ha perdut únicament un partit davant de Sabadell la darrera jornada, però la resta han tret punts i, a més, juguen bé a futbol. No m'agrada destacar a un, però tenen noms molt bons de la categoria, Fran Moreno, Pablo Morgado, Ortiz, bueno, et diria jugadors, Hermosa, que ve de l'Alcoyano, no sé, moltíssims jugadors, Cabezas, que ve de l'Ebro, jugadors que tenen nivell. Hem defensat amb el baló, crec que hem sigut un equip amb molta possessió de pilota i això ha fet que els equips rivals estiguin junts de la nostra porteria i això ajuda a que rebem poc sols. Hi ha una estadística dels 80 equips de la segona B amb menys gols rebuts i hi ha 9 dintre dels 20 primers, 9 o 10 que són d'aquest grup, no? És a dir, hi ha 10 equips que reben poquíssims gols, no? Per què? Perquè hi ha molta igualtat, hi ha un bon treball i a nivell de jugadors. Bueno, estem pendents de Pedro, a veure com evoluciona, perquè semblava que estava bé del tot i ara ha recaigut una mica, hem de veure demà com ve i la resta està bé. I anem a repassar ara quins són els altres partits de la jornada a la segona divisió B. La Nucía Olot, com dèiem, Oriola Sabadell, València Mestalla, Espanyol B, Castelló Badalona, Lleida Esportiu, Nàstic de Tarragona, Cornellà Egea, Ebre Prat, Andorra Villarreal B, Barça B, Atlètic Llevant i Llagostera Hércules. I a la segona catalana, jornada molt interessant, ja que el Bosc de Tosca jugarà contra el Guíxols, els líders de la Lliga, i el Besalú, que ha començat com un tro aquesta temporada, jugarà contra els Cuers, el Tossa. Per la seva banda, el Sant Jaume jugarà contra el Llançà. Anem a repassar els partits de la jornada. Bosc de Tosca-Guíxols, Llançà-Sant Jaume de Llierca, Tossa-Besalú, els que dèiem, Cassà, Can Givert, Planes, Farners, Empuriabrava-Castelló, Porqueres, Quart-Bescanó, Amer-Mar Cadagam i Malgrat-Camprodon. I de la tercera catalana, el partit que destaquem és el que s'enfrontaran entre el Santa Pau i el Sant Roc, un que va baixar l'any passat i un altre que va pujar. I aquí tenim els partits de la tercera catalana: Sant Pons-Les Preses, Camp de Bànol Sant Privat, Santa Pau-Sant Roc, Fornells-Anglès, Vilablareix-Les Planes, Sant Gregori Atlètic Banyoles, Fontcoberta-Hostoles, Unió Girona-Gironès-Sàbat i Salt com a Cros a Badesenc. I a la quarta catalana, molt atents també, del Joventut Sant Pere Màrtir, que ha començat molt bé la Lliga. Anem a veure quins són els partits d'aquesta jornada. Osor Cornellà del Terri, la Canya Joventut Sant Pere Màrtir, el Sant Miquel de Camp Major Sant Joanenc, que no jugarà després de la retirada de la competició del Sant Joanenc, Bonmatí Atlètic Olot, Les Preses B Serinyà, Cellera Castellfollit, Joanetes Escola de Futbol Garrotxa, Montagut Bescanó i Ripoll Camós. I en l'apartat poliesportiu ara parlem de bàsquet i anem a parlar del Club Bàsquet Vall d'en Bas, que començarà aquesta setmana la Lliga. La pilota es posarà a votar també a partir d'aquest cap de setmana. Enguany, la tercera catalana de bàsquet comptarà amb canvis destacats importants per la comarca, sense el Club Bàsquet Olot, que va perdre la categoria la temporada passada, i sense el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc, que enguany no ha fet equip a tercera. D'aquesta manera, doncs, i només amb el Club Bàsquet Vall d'en Bas, s'acaben els derbis garrotxins. Un Vall d'en Bas amb canvi d'entrenador. Acaba l'etapa de Joel Sabido, ara és Eduard Jiménez qui exercirà d'entrenador-jugador. L'en Bas debutarà amb la Garriga, un dels molts nous equips, i per tant desconeguts, que hi ha a la categoria. El partit es jugarà al pavelló de Sant Esteve aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda. I en patinatge artístic aquest cap de setmana es disputa el Catalunya Stars, on, com no hi podia ser d'una altra manera, hi haurà representació garrotxina per part del CPA Olot.
Aquest dissabte es disputa el pavelló de Fontejau de Girona la tercera edició del Catalunya Stars, de patinatge artístic sobre rodes. Un espectacle d'aquesta modalitat esportiva amb els millors patinadors de Catalunya de les diferents categories. Suposo que l'èxit d'aquest format és això, no? de que enganxa molt el públic el fet de ser una competició i, a més, el fet de poder veure una mica de tot, la diversitat de totes les modalitats, a més, veient-los competint junts. Tres seran els grups de patinadors que participaran al Catalunya Stars, barrejats independentment de la modalitat, individual, parelles o grup de show, i del club en què pertanyen. Com és habitual, el CP Olot hi tindrà una important representació. Tenim en l'equip vermell el primer equip de grup de show, gran, i en l'equip groc tenim la parella d'artístic de l'Artur Balaguer i l'Elisenda Prat. El Catalunya Stars és una competició organitzada per la Federació Catalana de Patinatge que reparteix també, segons la posició, premis en metàl·lic. I una altra de les seccions que comença la Lliga aquest cap de setmana és el Club Tenis Taula Olot. Anem-ho a veure. El tenis taula es posa en marxa a partir d'aquest cap de setmana a nivell competitiu, amb un Club Tenis Taula Olot que encara una temporada amb 5 equips, un menys respecte a l'any passat, després de la renúncia de Segona Nacional. Hi ha hagut un canvi aquest any important en el tema esportiu, i és que l'equip de la Segona Nacional no el tindrem, i això ha sigut degut a que poguéssim jugar a la categoria preferent amb jugadors molt joves i així poder-los anar promocionant i anar-los fent jugar al nivell que els hi pertoca. Així doncs, hi haurà equips de divisió d'honor, primera nacional, tercera nacional, preferent provincial i segona provincial. L'equip de divisió d'honor estarà composat per Marc Caimel, Arnau Roca, Adrià Pomier i dos jugadors estrangers. Durant la primera part de la temporada, Elias Mohamed, i durant la segona part, l'hindú Pankaj Kumar. D'aquesta manera, Elias Mohamed serà el substitut del rus Anton Kotov. I aquest jugador és un jugador que pensem que millora en quant a nivell el jugador de l'any passat. I la segona part de la temporada la jugarem amb en Pankaj Kumar, que ja és el tercer any que ve nosaltres i que ja és un jugador molt conegut i que sabem el que pot aportar. Pel que fa als rivals de la divisió d'honor, segons el vicepresident del Club Tenis Taula Olot, el nivell aquesta temporada ha augmentat, amb pràcticament tots els equips amb jugadors estrangers de nivell, tots menys el Mataró, primer rival aquest cap de setmana. És un equip que les dues últimes temporades ha estat a dalt, ha estat jugant les fases d'ascens a Superdivisió, malgrat que aquest any la categoria és molt diferent de l'any passat, el nivell és molt més elevat, han pujat equips molt potents, tothom té el seu jugador estranger i a més un segon jugador molt competitiu, i per tant pensem que el Mataró, que és... crec que és l'únic equip de la divisió del nostre grup que no té jugador estranger, malgrat que té tres jugadors molt equilibrats, no pensem que no podrà aconseguir el que ha aconseguit les últimes temporades. Després de la bona temporada l'any passat, amb la tercera posició i la renúncia al play-off d'ascens, l'objectiu del divisió d'honor aquesta temporada és la permanència i consolidar els jugadors de la casa a la categoria. El duel entre l'Olot i el Mataró es durà a terme aquest diumenge a partir de les 11 del matí al Pavelló Municipal d'Esports. I si la setmana passada vam anar a veure els nois i noies de l'Escola de Futbol Bosa Tosca, canviem radicalment de tema pel reportatge d'aquesta setmana. Tornem fins a Sant Joan les Fonts, on s'hi va dur a terme la Tondo Kids, i per conèixer com s'està tractant, com s'està realitzant aquest ciclisme formatiu a la comarca de la Garrotxa. Cada vegada són més els nens i nenes que s'animen a pujar una bicicleta i practicar aquest esport. Si això és així, la nostra comarca és gràcies al Club Ciclista Infantil Olot i l'Escola de Ciclisme de Carles Torrent, un enamorat de la bicicleta quan competia, va arribar a ser medallista olímpic i mundial en proves de pista, però també un cop retirat. Ell és el propulsor de proves de formació com la Tondo Kids i la Remenses Kids. Aquest passat cap de setmana vam ser precisament a Sant Joan les Fonts, en la sisena edició de la Tondo Kids, per conèixer de més a prop què és. És una cursa que fem tots els caps de setmanes, que a vegades a una cursa fem el campionat de Catalunya, que és tu guanyes i et donen un mallot groc. Bueno, la Tondo Kids va néixer de la idea de que, aprofitant una infraestructura com la Tondo, com una marxa cicloturista on tens més recursos, doncs aprofitar-los doncs, perquè aquests nanos, aquest jovent que puja, la promoció, que al final és el que a mi m'agrada, doncs,
tinguin un lloc per poder córrer on per un dia se sentin mig professionals. Tenim una escola de ciclisme, l'escola de ciclisme Carles Torrent, i volíem que aquests nanos tinguessin carreres. Vam fer aquesta en primer lloc, després la Purito ens va copiar, i després nosaltres també, quan aprofitant l'entorn de les remences, doncs també hem fet les remences kits aquest any per primera vegada. Pues consisteix en nanos de promoció d'entre 5 i 14 anys, on bueno, fan voltes a un circuit d'un quilòmetre, d'un o dos quilòmetres, depèn de la llargada del ciclista del circuit, fan més quilòmetres o menys, més voltes o menys, i bueno, fan doncs, ja 5 categories, ja prebenjamins, benjamins, principiants, alevins i infantils, femení i masculí. Una de les característiques de la Tondo Kids és que és una prova puntuable per a la Copa Catalunya Infantil, conformada per un seguit de curses que es fan arreu del territori. Totes les carreres que fem aquí a Catalunya d'aquestes característiques són puntuables, n'hi ha 14, i de fet aquesta és la, crec que és la penúltima, en queda una ja a Montroig la setmana que ve i ja s'acaba. La veritat és que la Copa Catalunya està molt ben organitzada, són carreres de qualitat i bueno, tenim nanos que venen de València, de Tarragona, de Barcelona, de Lleida i d'aquesta zona de la França sud. En el cas de la Tondo Kids, els diferents participants s'agrupen per categories i duen a terme una cursa en un circuit urbà, a Sant Joan, a la zona avinguda Cisteller i als carrers del voltant. La Laura d'11 anys, l'Aleu de 6 i l'Hilde de 7 són 3 dels participants de la Tondo Kids d'enguany que ens expliquen per què els agrada el ciclisme i curses com aquesta. Pues perquè és un esport que és competitiu però no molt, i després a mi no m'agrada competir gaire. I doncs m'ho passo bé perquè a més de les curses quan acabo tinc amigues per jugar i tinc molta estona perquè els grans fan moltes voltes i després tarden 10 minuts així i podem jugar. M'ho passo bé. És un ambient que a mi m'agrada i bé, som tots molt iguals perquè a tots ens agraden les bicis i ens assemblem bastant i després ens avenim. Perquè el meu pare fa triatlons. Perquè de petit al meu pare li agradava molt les bicis i me'n va ensenyar i m'encanta. La majoria d'aquests nens i nenes porten a la sang la vena ciclista, ja sigui pels seus propis pares, que també practiquen ciclisme, o per gent coneguda. Bueno, de fet, fa ciclisme doncs, perquè bàsicament li agraden tots els esports que són competitius. Fa ciclisme perquè el meu marit fa triatlons de llarga distància i bueno, ara just acaba de fer els 6 anys i ens demanava una bicicleta a carretera i bueno, avui és la tercera cursa que fa. El meu home és molt aficionat a les bicis i des de petits sempre han sortit a fer excursions i és una cosa que sempre fèiem a casa. Llavors, a la que van tenir edat de fer extraescolars, el petit ja s'hi va apuntar perquè li agrada molt, i la nena havia provat patinatge, dansa, altres coses, i sempre plegava, i llavors el seu pare va dir, va, doncs bicis, i li agrada, això passa bé. Per aquestes famílies s'ha convertit en una rutina dedicar alguns caps de setmana a participar en aquest tipus de curses, així valoraven la Tondo Kids. Bé, superbé, primer que està molt ben organitzat, els d'Olot tenen un equip molt maco, i hem fet molts amics aquí, i bueno, és el que ells diuen, s'ho passen bé a la carrera, durant la carrera i després, i fan molt amics i per tant és un ambient molt maco. Bé, molt bé, m'ha semblat molt bé, estava ben organitzada i ha estat divertida. I quins són els ídols d'aquests petits ciclistes? El meu pare. L'Alberto Contador. Abans era molt bo i ha guanyat 2 Tours de França i després la volta i els giros, no ho sé. Proves com la Tondo Kids suposen una aposta clara pel ciclisme a la comarca, tot esperant que des de les institucions condicionin una infraestructura adequada per practicar aquest esport, amb condicions i seguretat. Concretament, des del Club Ciclista Infantil Olot es demana una voltadora de 300 o 400 metres on poder entrenar amb condicions. Nosaltres no disposem, ja no dic a nivell municipal, sinó a nivell comarcal ni provincial, de cap instal·lació adequada per a l'esport de base. Pensant que són nanos que tenen 5, 6 anys, comencen a anar en bicicleta i els pares els hi fa por sortir a la carretera, nosaltres també no, però bueno, ens espavilem. De moment les preses ha apostat per nosaltres, ens ha fet un bike park, tenim una mica de pump track, una zona una mica ballada, i esperem que, doncs, que la província en general se'n doni compte d'aquesta mancança i que algun ajuntament i diputació i consell doncs, aposti per nosaltres i ens faci aquesta instal·lació que desitgem tant.
Demandes que pel moment hauran d'esperar, però que no poden tardar per seguir engrescant aquestes petites promeses que a poc van complint en resultats, i en el cas dels ciclistes que entrenen a l'escola de Carles Torrent també, demostrant que són dels millors de Catalunya a les seves edats. I a l'espai de l'entrevista de la banqueta d'avui la volem dedicar al Club Vòlei Olot, ja que els seus equips estan ben a punt de començar la temporada, les seves lligues, i per això hem convidat a l'Àngel Palacios perquè ens vingui a parlar una mica de l'actualitat del Vòlei Olot. Àngel, què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Les lligues que estan a punt de començar, i comencem a parlar de les noies. No sé com estan entrenant, com estan anant aquests dies ja de preparatius abans de començar la lliga. Bueno, los entrenos van força bé i la lliga pues bueno, se presenta una mica complicada, com cada any, perquè és complicat el grup que toca, que estem a primera catalana i vol dir que estem entre els 16 millors equips de Catalunya. Però bueno, amb molta il·lusió i ganes de que comenci ja a rodar la pilota. No sé si hi ha hagut molts canvis de jugadores, de l'equip... No, un dels problemes que normalment hi ha aquí és que estem força desplaçats de lo que és el nucli del vòlei. Entonces, nosaltres no ens podem reforçar gaire i més a més, quasi més al contrari, que jugadores que comencen a estudiar en la universitat han de marxar fora, entonces no es crea alguna baixa. Però bueno, l'equip que ja és molt competitiu i en el que tenim molta confiança. El primer rival serà l'Hospitalet. No sé com són aquestes noies de l'Hospitalet. Què haurem d'anar amb cuidado del joc de les de l'Hospitalet? Sí, és una mica contradictori perquè, clar, l'Hospitalet sí acaba de pujar de categoria, però és un club que, clar, l'estar al voltant de Barcelona té aquella possibilitat que parlaven de reforçar-se con jugadores d'altres clubs i no fa gaire estava a tercera catalana i en 3 anys han pujat a primera. Vol dir que s'estan fent bé les coses allà i que té la possibilitat de reforçar-se. Però bueno, nosaltres no hem d'anar-hi com pressa, sinó de mica en mica, i agafant confiança i la temporada és molt llarga. Ara em parlaves dels equips que hi havia, els llegiré: Hospitalet, Vall d'Hebron, Sant Fruitós, Sant Pere i Sant Pau, Mundet, Vilassar i Premià de Dalt. Com el definiries, aquest grup? Quin tipus d'equips ens hi trobem? Bueno, aquí hi ha el Premià de Dalt, que la temporada passada estava en Nacional, o sigui que baixa de categoria, ja serà un equip complicat. Vall d'Hebron és un equip que sempre és complicat, treballa molt bé la base i quan les jugadores juguen arriben a la categoria sènior, pugen força bé preparades i sempre són equips molt complicats. I el resto, Llarmundet, ja lo coneixem de la temporada passada, va ser complicat, tots dos partits, tant aquí com allà, és un equip molt lluitador, i Vilassar ve a ser un equip com nosaltres, el resto ja és una mica la incògnita de dir, bueno, que no ens trobarem perquè són equips que pugen de segona i no saps mai si s'han reforçat gaire, si continues en el mateix equip que la temporada passada, però bueno, jo crec que l'Olot, una vegada posat a jugar, és un equip que ningú de los que has nombrat aquí les agrada jugar contra l'Olot. Són un equip molt complicat de jugar. Quin ha de ser l'objectiu d'aquesta temporada per la primera divisió? Bueno, l'objectiu, com cada temporada, és mantenir la categoria. Continuar entre les 16 millors de Catalunya i ja n'hi ha. Però si algun any se pot donar la casualitat de que podem anar a fases, pues mira, és un premi per les jugadores i si se pogués pujar de categoria estaria molt bé. Però vamos, l'objectiu principal és mantenir la categoria. Això serà amb noies i els nois també començaran temporada i ells sí que ho fan amb una mica més de canvis, eh, que sí? Sí, els nois, bueno, ara la lliga la comencen el dia 6 d'octubre, però ara ja aquest cap de setmana ja han jugat la lliga catalana, que es diu que se fan 2 triangulars, una aquest cap de setmana i el proper fan el següent, i aquí hi ha una mica més de canvis perquè ha vingut un entrenador nou, un entrenador con titulació internacional, és veneçolà, i a part de ser l'entrenador, és jugador també, i ens crea una mica més d'expectatives que sigui una mica més tranquil·leta el que és la temporada. El grup que els espera als nois, també una mica com han fet amb les noies, com definiries els equips que hi ha en aquest grup? Jo crec que aquí sí que hi ha més diferència. Hi haurà els dos equips de les Illes, tant el Sóller com el Sant Roque, que és el primer equip que ve a jugar aquí, que és de Les Palmes,
després l'Andorra i Torredembarra, que pude estar una mica per sobre del resto, en teoria, després han de jugar tots els partits. I després hi ha el resto d'equips, Sabadell, Barberà, i Aula, el resto d'equips que les queda, l'Olot, les pot guanyar fàcilment. Del Sant Roque, què hem d'esperar? Bueno, el Sant Roque ja va demostrar, va ser l'últim partit de la temporada passada, i és un equip amb gent molt veterana, amb molta experiència, i és un equip força complet, no? Con l'objectiu de voler pujar a Superliga 2. Entonces era un partit complicat, además s'ha reforçat con algun jugador brasiler, i bueno, serà un partit complicat, però bueno, s'han de jugar tots els partits. Aquí en Olot és complicat per als equips que venen el treure molts resultats. En el cas de les noies, l'objectiu és anar ficant fust, anar sentant base. En el cas però dels nois, quin és l'objectiu de la temporada? Bueno, l'objectiu també és mantenir-se en nacional, en nacional, perquè en cas de que donqués la possibilitat de poder pujar, que el club no lo podria assolir econòmicament, no? Perquè els desplaçaments són continuos, tota la part nord d'Espanya, entonces seria un cost econòmic que ara mateix el club no lo podria assolir. I abans que t'acomiadi, parlem una mica de la base, una mica com es presenta la temporada pel que fa els equips de nens i nenes, bueno, dels molts equips que conformen el Club Voleibol Olot. Bueno, pues una de les coses de la base que a mi personalment me fa molta il·lusió és el fet aquest de que ha vingut Jorge. Serà un entrenador que, a part de portar diversos equips que seran seus únicament, després col·laborarà amb el resto d'entrenadors, més que res per formar jugadors. Más que ir a buscar resultats, irem a formar jugadors. Entonces, con aquest objectiu, el resto de... Estem pràcticament tots els equips també en la primera catalana, cada un en la seva categoria, serà mantenir la categoria igualment, però més que buscar el resultat, buscarem el formar els jugadors perquè una vegada que arriben a sènior, siguin uns jugadors complerts i puguen jugar i donar la cara còmodament. I ara ho comentàvem, abans de començar l'entrevista, clar, el voleibol no és el futbol, no és el bàsquet, com ho feu per fer-vos veure, etcètera? Què necessita el voleibol? El que necessita el voleibol, pues bueno, de esto. Necessita la televisió, però no a nivell d'aquí comarcal, sinó més a nivell nacional, no? Que se pogués veure una mica més, que les empreses poguessin ajudar una mica, bueno, empreses i a nivell d'institucions, perquè clar, subvencions aquí rebem molt poques, no? Entonces, si se fa una mica més conegut, després, pues, tot això les empreses ajuda també, de que volen anunciar-se, i tot això és lo de sempre. On hi ha diners, funciona, lo que no hi ha diners, queda sent minoritari. Doncs, bueno, haurem d'esperar, esperem que vagi molt bé, sobretot també la temporada dels dos primers equips. Àngel, moltes gràcies per venir a la banqueta. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Moltes gràcies, Àngel, i amb ella acomiadem la banqueta d'aquest divendres. Nosaltres tornarem dilluns per repassar tot el que hagi passat durant el cap de setmana. Serà fins llavors, que vagi bé.